Sí. Cristall poètic, 2021. La fi de Babel. Rafael Socies. L'escola. Vull recordar la mítica estructura que han disfressat d'urgents i imprescindibles necessitats. Veuré l'arcada al pati, l'ample balcó que observa l'exercici, l'entrada gran que enfatitza les rutes d'en Ramon Llull, la gèlida cisterna que remoreix d'abelles, les figures dels mestres vells, el solí respectable del director, el toc de campana. Començaré com s'imposàs domini, sempre el petit, quan les edats no marquen l'il·lació dels anys a la tercera. Pujaré alt, fins la darrera grada, quan t'han mostrat el darrers l'aventura d'haver creuat la més vital fermesa. No he despert encara i m'agombola la lassitud dels dies que triomfen quan el porter repica la campana.